Potser no hi ha periodistes. O potser és que els mitjans de comunicació continuen de bracet amb els poders i no amb la gent. Potser per evitar ser un periodista fàcil no n'hi ha prou en haver nascut el periodisme en temps difícils. El gremi de periodistes em sembla el més corromput i fàcil de manipular de tots, més que els mateixos polítics. Els periodistes trobem a faltar enemics, és a dir, polítics de talla. La que gasten habitualment els polítics és insultant. Si nosaltres ho volem, el rei anirà nu. El 100% dels periodistes, com a prolongació que som dels mitjans de comunicació, són manipulables. Tot i així, tremolen. Qui es pensi que un periodista és més que un assalariat, no sap què és un periodista ni sap què és un assalariat. El secret professional són les garrofes, i amb això la gent no hi juga. Si és veritat que la persuasió i la dissuasió que abans duien a terme els exèrcits, ara la duen a terme els mitjans de comunicació, tot el que afecta aquests mitjans és literalment de vital importància. Alguns periodistes considerem que ja fa anys que els mitjans de comunicació no diuen la veritat. No diuen la veritat perquè en diuen massa, de veritats. Hem passat de no tenir notícies a tenir-ne massa. I tan mort és qui es mor de set com qui es mor ofegat. Si la informació és fiable, amb poc n'hi ha prou. Perquè si n'hi ha massa, el que en realitat volen no és informar-te, sinó precisament el contrari, que no vagis informada. L'excés de llum no hi fa veure, encega. En un periodisme que respongui al motiu pel qual existeix, que és saber-ho i explicar-ho tot, qualsevol pregunta toca, sempre. Toca sempre, tant si és oportú per al polític com si no ho és. Sobretot, si no ho és d'oportú per al polític. La cultura hauria de formar part visible de la vida quotidiana de les persones. Els nostres mitjans haurien d'estar més atents a la clientela, als ciutadans. Si no és que la seva clientela no són els ciutadans, sinó les minories dominants. Al periodista, el dilema que li planteja el país no és de fer periodisme en català o de fer-ne en espanyol, sinó de fer de periodista o de no poder-ne fer. Deixar Espanya de banda no és una qüestió política ni ètica, ni de dretes ni d'esquerres. És una simple qüestió de bon gust. No sé si quan la gent dorm s'ha de cridar amb pamflets i mots incendiaris. No ho crec. Qui ho diu que els joves d'avui passen de tot i no saben res? El que sí que és segur és que ara ja ha arribat el moment de vestir-nos d'un coneixement de totes les realitats. El dia que ens n'adonem serem a tocar de la llibertat. És la nostra gran ocasió per dir que nació és llibertat, que la llengua és un mitjà de comunicació i essencialment un mitjà d'expressió, que la cultura, si no sempre ve de baix, mai ve de dalt. Per molt pessimisme que intentin inocular els pessimistes de sempre, sempre salta una espurna d'esperança que ens justifica, els optimistes. Ells, com sempre, doncs, i nosaltres, anar fent. Com sempre. Ei, si pot ser.